Shalom. Les relacions entre el poble d'Israel i la resta de les nacions ha estat sempre complicada. No sabem què fer, no saben ells què fer amb un poble que no comparteix els seus interessos ni les seves aventures, que sembla viure a un altre món, perquè sí, el nostre poble no viu amb els mateixos conceptes i nocions que les altres nacions, o tal vegada haurien de dir que són els mateixos noms dels conceptes, però amb significats completament diferents, els significats més profuns, més originals, sense adulterar. Per exemple, el concepte de poble elegit, relacionat amb Israel, ha estat sempre molt criticat, ja que ells entenen que aquesta elecció ens dona una supremacia racial sobre els altres que ens permet dominar les altres nacions. Res més errat, l'elecció d'Israel és quasi una esclavitud al servei de les nacions del món per aïllar-les a arribar a la seva pròpia identitat i els seus compromisos. Per això han de mestre que un profeta dels seus els ho expliqui a la nostra paraixà en paraules que ells puguin entendre. Un profeta Bil'am que pateix les mateixes malalties morals i ètiques amb les mateixes nocions adulterades que de sobte se veu obligat a entendre d'una altra manera, així com nosaltres ho entenem, així com tothom les hauria d'entendre. Les profecies de Bil'am haurien de ser textos escolars obligats a tots els països, no tan sols per evitar l'antisemitisme, sinó pel seu propi benestar nacional i particular. Shalom, shalom.